Els alumnes de l'Escola Municipal de Música de Tremp i de l'Escola de Música de Valls van protagonitzar un concert a l'Espai Cultural La Lira com a activitat final de l'intercanvi que ha fet que durant 3 dies compartissin casa i afició. Aquesta experiència bàsicament ha servit per compartir música, compartir casa, compartir menjar i compartir tota una sèrie de vivències, però a través de la música, que és el que ens interessa, no? Ens interessa créixer, ser millors persones a través de la música. I com ho hem de fer? Doncs agafant els instruments i sortir allí on sigui. En aquest cas ha sigut a Tremp. A part d'aquests 3 dies compartits, cada escola havia preparat per separat les diferents peces que es van interpretar i que durant l'intercanvi han pogut assajar plegats, uns assajos que s'han intercalat amb altres activitats. Per fer la feina hi havia algunes cançons que preparaven cada escola individualment, ells preparaven unes veus, nosaltres preparàvem unes altres veus i hi havia altres cançons que ahir mateix va ser el primer dia que vam fer amb els assajos generals, les vam ajuntar. Tant alumnes com professors coincideixen que ha estat una experiència molt enriquidora i esperen poder-la repetir. Jo he acollit una noia i el meu germà ha acollit un nen i ha estat molt bé perquè hem pogut compartir coses, malgrat que han sigut només 3 dies, però hem pogut parlar de música, ara hem fet un concert conjunt i ha estat molt bé, l'experiència molt positiva. El curs que ve, els alumnes de l'Escola de Tremp viatjaran a Valls per tornar a compartir casa i l'afició per la música.